Gavines blanques, sobre la mar blava, gavines que pinta la mar, quan bufa el vent, gavines que es trenquen, quan piques les pedres, gavines roses del sol i cel, volanderes a les mans, com els angelets, que van i venen, que van i venen. A ritme de vaixells, gavines d'aigua, de sal i pebre, de roses maragda, de vent. Pensar o dir la mar, és pensar o dir cabell, incansablement arrissat, arrissada mar, cabell o mar, tenir la mar, tenyida vermell, vestida llarg, ensalivar les mans, de cabell, de vermell, incansablement.